La cercavila de gegants ha sigut el tret de sortida del dissabte de Festa Major, un recorregut pels carrers Verge del Pilar, Felip Canalies, Sant Isidre i Ferran Agulló, acompanyats de música i aplaudiments i sota la consigna de mantenir distància i evitar les aglomeracions. Pels més petits, el pati de l'Escola del Palau ha acollit un matí de circ carregat de malabars i equilibris. I finalment, en homenatge a Francesc Garriga Barata, la 5a setmana de poesia a les cases ha tingut lloc un cop més al pati de Can Ametller, aquest cop protagonitzada per l'antic vicari a Molins de Rei durant els anys 60, Francesc Orenes, que va començar a escriure poesia des de ben jove i en el certamen ens presenta el seu segon poemari. Als 12, 13, 14 anys recordo haver fet els primers poemes molt cursis, evidentment, els d'un adolescent. Però aquella primera llavor, plantada per algú, no sé qui, ha estat fructífera fins al punt que avui, als 80 anys, presento un segon poemari. Bat a bat del sagrat habitacle. El poeta ens ha llegit les peces del seu nou llibre, Temps de Verema, una selecció dels poemes dels 10 últims anys. Cada poema és el fruit d'una vivència personal que ho tradueixo en paraules. Ai, si no fos la paraula dels poetes, aquests creadors de paradisos sense inferns, que amb mots de llum, de sang i foc, delegen de parlar de l'inefable. Si m'arrecero a l'ombra dels poetes, és per extreure'n els secrets del viure. Així doncs, amb una combinació d'activitats de caire cultural per tots els públics, se celebrava un matí de festa major que ha sabut fer front a les adversitats causades per la pandèmia.